Bartolomé Wörth Canyelles va agafar el 2015 un equip en una situació molt complicada. I ara, 4 anys després, el deixa en una posició privilegiada. El primer equip en femení a primera, vàrem inscriure un segon femení a la lliga que hem equipat ara nosaltres també. Tenim una autonòmica, tenim un regional femení i a més va ser l'únic equip que tenia un femení 100% que jugava dins la lliga masculina infantil. El dirigent és un dels grans culpables que el collarense s'hagi fet un nom a l'elit del futbol femení. La seva impecable gestió al front d'aquest humil club ha servit per deixar el femení a primera B i l'amateur masculí tercera. Pues jo crec que aquest any que és president, sobretot un president com nosaltres, que hi estàs per devoció, perquè t'agrada i tal, diu, bueno, és el millor moment per partir, no? Moltes han estat les alegries en Tolo Wörth al capdavant del club. Tot i així, li queda qualque espineta clavada. Me'n vaig amb una tristor, i és que no s'ha pogut aconseguir, pues, és tenir unes instal·lacions més dignes. Vendrà gent de per tot Espanya, de la part de Madrid per avall, i el primer que t'he dit, me'n vaig a mierda de campo que tenéis. Tolo Wörth posa punt i a part a una exitosa etapa. Això sí, no descarta que aquest sigui el darrer moment que tanca la porta del seu despatx de president. Això pot ser un kick-cut, un parèntesis, jo no dic que no, és una feina que a mi m'agrada, però jo ara en aquest moment necessitava descansar. Sigui com sigui, el seu nom ja queda escrit al futbol de Canostra.